Hola, papas y mamás. Quart dia del quart torn del campus de robòtica. A veure, ens presentem. Tomàs, Núria, Joel, Arnau i Sergi. I Sergi. Molt bé, l'Arnau i en Sergi estan treballant en dos grups, vale? Treballen de forma col·laborativa per superar unes missions que teniu a dalt. Complicat, eh? Això de treballar dos grups de forma coordinada. Ens discutim. Bueno, se l'ordinador. Per l'ordinador, molt bé. Però bueno, és la manera de com s'ha de treballar de forma coordinada. A veure, els vostres robots els teniu aquí? Sí. A veure, me'ls ensenyeu una miqueta? Aquests. Molt bé, a veure, Arnau, explica'm una mica el teu. El nostre? El que ha de fer el nostre és empunxar una basura. Un contenidor. Un contenidor a la planta de reciclatge i aparcant al pàrquing 2. Això és la primera part de del vostre robot. I el vostre què ha de fer? Bueno, el nostre ha d'empunxar... Ai, no, ai, ja fa una... Bueno, una brossa de sí. paper, portar-lo a la base i després, amb l'altre braç, posar-lo a dintre del contenidor blau. Molt bé. Tot això es fan comunicant-se un robot amb l'altre i avisant de que un robot ja ha acabat, no? Sí. Perquè l'altre ho faci. Complicat. Sí. Sí. Dos dies per fer la prova tindrem, però ja que... Com ho teniu ara? Ara mateix en quin pas creieu que està? Bé, ara ja podem anar al robot. Ja surt bé. Falta fer la comunicació amb l'altre robot, no? Sí. I mirar que no es molestin un robot amb l'altre, no? Molt bé, doncs a veure, passem al grup dels que comencen campus, a veure si fiquem-nos juntets. Molt bé. Pues, com ho tenim? Vosaltres esteu fent proves de la Green City? Sí. Sí? A veure, el teu grup, com ha anat? Molt bé. Hem fet la prova del molí. La del molí, que és aquesta. Vale. Que hem hagut d'ampliar el martell perquè no ens sortia bé. Molt bé. A veure, el martell del robot. L'he fet una miqueta més gran perquè era difícil fer-lo fiable, sí. No? Sí. I bueno, el que no hem solucionat amb l'ordinador ho solucionem sí. arreglant el robot, no? Quina més prova heu fet, també? La de la presa, potser? Sí. Sí? La de la presa, l'heu fet força ràpid, no, la de la sí. presa? Sí, el molí ens ha costat molt. Molt bé. I el vostre grup, què? Com ho porta? Bé. Bé? Quines proves heu fet, vosaltres? Les mateixes. Les mateixes. Quines creus el que t'ha complicat més? El molí. El molí, no? Això de les coordenades, el treball amb els angles, també, no? Sí. L'havíeu fet a l'escola abans, de treballar amb angles? Sí. Sí? Molt bé. Has après a fer regles de tres, no? Sí. Molt bé. I sense voler, quasi, això està molt bé. Molt bé, i a veure, Tomàs, vosaltres ja esteu en una altra prova, no? Sí, estem a la de la placa solar. Estem fent unes banyes per posar la placa solar, que és aquella. Aquesta placa solar. Com t'haurà d'anar aquesta placa solar? A les banyes del robot, per sí. posar-la en aquella casa. I que sortirà l'energiòpoda. Fins aquí lluny, eh? Sí. Aquesta... Activant el ninot i la basura. Vale, hem de tenir en compte que, aquesta, la nina que recull les flors... i la bossa de basura que hi ha per aquí per no atropellar-ho, eh? La distància, com veieu, és força gran, eh? Molt bé. Complicada serà aquesta, més complicada que el molí, eh? Sí, més complicada, ja que el molí, bueno, és, per a mi, al nostre grup, he pensat que al nostre grup li ha sigut el que menys li ha costat, perquè ho ha aconseguit més ràpid, i en Francesc, jo i l'Aida hem treballat molt per aconseguir-ho. Molt bé. Doncs pues molt bé, deixem els papes amb els vídeos del dia. D'acord? Els diem adeu. Adeu! Vale, va. Cel, mar i avions, mira Barcelona i al fons, on s'ajunten els blaus, neix un nou món. Places, carrers, mira com s'inunden de gent. D'aigua. Yau, yau, yau.
planeta d'aigua.